Ningú no ha parlat mai de tornar a cap etapa de retallades. Al contrari, volem retornar al moment previ de les retallades i això és el que aquest projecte de pressupost ens permet. I els convido a treballar-hi junts. Vam iniciar abans del període electoral, ja fa uns mesos, del que jo també creia que era el període electoral, certament em vaig equivocar completament, però ja tornem a ser, doncs els vaig convidar a treballar junts. No va ser possible en aquell moment. Treballem-hi ara. Aquests 2.500 que ens permet i que ens permet destinar a les polítiques socials pràcticament en la seva integritat, ajudeu-nos a tirar-los endavant.